Més temes, avui s'ha aprovat el catàleg d'edificis d'interès arquitectònic, artístic i paisatgístic de Son Servera. Feia més de 2 anys que l'Ajuntament tramitava la seva redacció per tal de protegir els béns patrimonials del municipi. Ara només queda adaptar algunes prescripcions del pla territorial. A més, aquest catàleg possibilita l'aprovació de les normes subsidiàries que es preveuen per a final d'estiu i que pretenen reduir considerablement el volum de creixement urbanístic. Ens quedava per aprovar les normes subsidiàries de tot el pla territorial de Mallorca. Crec que és un element necessari perquè funcionàvem amb unes normes del 87, obsoletes, molt desenvolupistes, amb 50.000 habitants i baixàvem a 36.000, i unes normes molt més sostenibles i molt més adaptades a l'energia de